Avui ens submergim en un autèntic trencaclosques científic de la Mediterrània, una història que surt d'un informe de l'any 2025 sobre una au marina que és senzillament extraordinària. I aquí la tenim, la veritable protagonista, la magnífica baldritja cendrosa. Penseu que aquesta au passa gairebé tota la vida en alta mar, dominant els vents i les ones en uns viatges que són èpics per trobar menjar. Però per a la tasca més important de totes, la de criar, sempre tornen a casa. I per aquesta colònia, casa és aquest petit illot, l'Illa de l'Aire. Un santuari absolutament vital per a la supervivència de l'espècie. I si sabem tot això, és gràcies a una feina increïble. De veritat, durant més d'un quart de segle, un equip d'investigadors ha estat anant a aquestes nius, anellant les aus, recollint dades, una feina meticulosa que ens ha donat una visió sense precedents. I ha estat la clau per detectar que alguna cosa anava molt malament. Clar, aquest seguiment tan llarg és crucial perquè permet als científics veure canvis que, d'una altra manera, passarien desapercebuts. I l'any 2025 els números van mostrar una anomalia, alguna cosa que directament no quadrava. Quan l'equip va arribar a l'illa, tot semblava anar bé. Les aus havien tornat, els nius estaven ocupant. Però, com en qualsevol bona investigació, les primeres impressions poden ser molt enganyoses. La primera dada, de fet, era bona. Molt bona. A la zona d'estudi de sempre van comptar 89 parelles nidificants. Aquesta és una xifra saludable, en línia amb els altres anys, i feia pensar que la colònia estava forta. I aquí és on salten totes les alarmes. Tot i tenir un bon nombre de nius, només un 65,1% d'aquests ous van acabar produint un poll que tirés endavant. Això vol dir que moltíssims polls, simplement no ho van aconseguir. I per posar aquesta xifra en context, només cal mirar els anys anteriors. L'èxit normalment rondava el 80% o fins i tot superava el 86%. La caiguda al 65% del 2025 no era una petita fluctuació, no, era un senyal d'alarma majúscul, una caiguda dràstica i molt preocupant. Aquesta és la gran pregunta que es van fer els científics. Tenim una colònia que sembla sana, amb moltes parelles que intenten criar, i de sobte un fracàs massiu. Calia descobrir què estava passant. I aquí comença la feina de detectiu, la investigació científica. Com en qualsevol bon cas, el primer que cal fer és identificar els sospitosos de sempre i, seguint les proves, anar-los descartant un per un. La primera idea és la més lògica, oi? Potser els pares no estaven en bona forma. Si els adults tenen problemes per trobar menjar abans de pondre l'ou, doncs aquests ous poden ser de menys qualitat, menys viables. I aquí és on tenir dades de tants anys és un tresor. Els científics mesuren el volum dels ous cada temporada perquè és un indicador excel·lent de la condició física de la femella. Un ou més gros no només té més nutrients, sinó que també ens diu que la mare estava sana i ben alimentada. Però la prova va ser concloent. El volum mitjà dels ous al 2025 estava dins del rang absolutament normal que s'havia observat durant més d'una dècada. La conclusió era clara. Els pares van començar la temporada de cria en bon estat. Sospitós número 1, descartat. D'acord. Si els pares estaven bé al principi, potser va passar alguna cosa catastròfica durant la temporada? Alguna cosa que afectés molts adults de cop? Com una malaltia o un fenomen meteorològic extrem? Un altre cop, les dades van donar la resposta. L'anàlisi de supervivència de la colònia mostra que, de mitjana, un 91,3% dels adults sobreviven d'un any per l'altre. És una xifra molt alta i estable. I no hi havia cap davallada al 2025. O sigui que no hi havia cap mortalitat massiva. El misteri es feia cada cop més gran. Vinga, anem al sospitós més comú en illes com aquesta, els depredadors introduïts. Les rates en concret són devastadores per a les colònies d'aus marines. S'ho mengen tot, ous, polls... Però no. Afortunadament, l'informe és categòric. L'Illa de l'Aire està lliure de rates. I a més, els científics no van trobar ni una sola prova de depredació als nius que van fallar. El culpable, per tant, no era a l'illa. I aquí és on la investigació fa un gir de 180 graus. Si tots els sospitosos a terra han estat descartats, només queda un lloc on buscar respostes, al mar. Al mar immens on les baldritges passen setmanes buscant menjar. Llavors, recapitulem les pistes. Tenim pares i ous sans. No hi ha depredadores, però l'informe va documentar un fet clau. Moltíssims nius van ser abandonats durant la incubació. Això només pot voler dir una cosa. No és que les parelles marxessin perquè sí. És que un dels dos se n'anava a buscar menjar i no tornava mai més. Aquesta és la tràgica cadena de fets que proposen els científics.
Imagineu-vos-ho. Un dels pares surt a buscar menjar. Un viatge que pot durar dies, fins i tot setmanes, i en algun punt del Mediterrani es troba amb un perill mortal, molt probablement la captura accidental en arts de pesca. I mor. Mentrestant, el niu, la seva parella espera, però al final, exhausta i amb gana, ha de prendre una decisió impossible, abandonar-lo per poder sobreviure. És una mortalitat invisible, que passa lluny de l'illa, però les conseqüències per a la colònia són devastadores. Aquest misteri resolt a Menorca no és només una anècdota local, ni de bon tros. Ens revela una veritat molt més profunda sobre la salut dels nostres oceans i sobre el valor d'aquests projectes de seguiment. És que és molt important entendre que una investigació així, de dècades, només és possible gràcies a la dedicació constant d'institucions com el Consell Insular de Menorca i el CSIC, i, evidentment, dels ornitòlegs sobre el terreny. És aquesta col·laboració la que converteix anys de dades en un coneixement vital. Al final, el que passa és que aquestes aus són molt més que aus. Són bioindicadors. Els seus èxits, i sobretot els seus fracassos de cria, ens parlen de problemes que no podem veure directament al mar, com la sobrepesca o la contaminació. Actuen com un autèntic sistema d'alerta avançada sobre la salut de tot l'ecosistema. La investigació del 2025 va resoldre el misteri dels polls desapareguts, sí, però va obrir una pregunta molt més gran. Aquests sentinelles silenciosos continuen vigilant el mar per nosaltres? La qüestió que queda a l'aire és: estem escoltant de veritat el que ens estan dient?